Bueno, doncs fa un any i pico que ens reunim cada primer dissabte de mes i bueno, fem des de les 10 del matí, a vegades acabem a la 1, a les 2, a les 3, algun dia acabem més tard, i recollim tota la brossa que trobem a les vores del riu, o en algunes gorgues o en algun lloc que passi alguna font. Depèn, anem canviant de llocs. El balanç és bastant positiu perquè bueno, hem repetit en algun lloc com Bianya, per exemple, que vam treure quasi 4 tones. Eren 25 voluntaris, en un matí 4 tones és moltíssim, i la segona vegada que vam anar doncs vam treure bastant menys, no? Potser vam treure unes 14-15 bosses grans d'escombraries i algun cubell, i sembla que no, però... Bueno, dius, ostres, no hi ha res, no? Que se'ns sembla raro, perquè al principi trobàvem molt, però realment estem supercontents, no? De trobar menys brossa. Vam anar també, vam repetir l'últim dia a Sant Privat, també, que l'any passat també vam treure molt i molt i molt, i aquesta vegada es veu que hi havia menys. Nosaltres no vam estar-hi perquè no podem estar sempre, però els altres nois ens van dir que força bé. Clar, el que passa a vegades també, el problema és que podem recollir molta brossa, la deixem en els containers on te trobem, però realment pot passar molts dies fins que l'Ajuntament passi a recollir allò també, saps? I a vegades ve algun animal o pot venir algú que no té gaire consciència i t'escampar una mica o tirar-ho por ahí o acaba tirat en els marges a darrere els containers, no? I, bueno, i també hi ha algunes coses que estem contents, però hi ha algunes coses que no tant. A veure, els llocs on hem repetit i potser no hem vist tanta brossa, vull dir, sí que evidentment estem contents, però també penso per una part que en un lloc on no hi ha tanta brossa, vull dir, si no es veu brossa, la gent no en tira. Si ja veuen que un lloc està brut, doncs no vindrà d'una llauna més, no vindrà d'una bossa de plàstic més. A vegades, però, igualment, trobes llocs molt nets, però trobes llocs com, per exemple, aquí mateix, jo fa dos dies vaig venir, tenim una paperera allà davant a 2 metres, doncs brossa aquí, una bossa. Ve la gent a prendre's una Fanta o el que sigui i ho deixa aquí. Doncs a mi això m'indigna bastant, vull dir, no sé, tu al jardí de casa teva no tires la brossa, no? Doncs al jardí de tots tampoc. Llavors hi ha llocs també que sí que és per falta de papereres. Vull dir, això poder també és més cosa de l'Ajuntament o... Hi ha ajuntaments que ens han ajudat molt, que han col·laborat, hi ha alguns pobles com Argelaguer i Sant Privat d'en Bas, també. No, Bianya. Ai, Bianya, que l'Ajuntament va voler col·laborar amb nosaltres, ens va convidar a esmorzar i ens va ajudar molt també amb la difusió dels cartells. I ens van portar també un camió molt gran, bueno, com una cuba, per emplenar, saps, també, on ens venen a recollir la brossa, doncs just aquell dia o com a molt el dilluns, no? Que és el que et dic, que després no pot tornar a s'escampar. Aquell dia col·laborava l'Ajuntament per primer cop amb nosaltres i ens deia, aviam si empleneu el camió, no? I van al·lucinar. Doncs amb els nostres cotxes, a vegades sí, fem de tot, sí. Alguna vegada tenim sort que algun voluntari es desperta tard i arriba més tard i podem tornar gràcies a que ve algú amb el cotxe una mica buit, perquè si no no hi cabríem les persones i la brossa que arribem a recollir. Això depèn del poble, també. Sí, però 25, solem ser 15, 20, 25, sí. Tot i que a vegades aquí a Sant Jaume, per exemple, un cop vam ser 8 i poder va ser del dia que vam... fer més feina, saps? Que a vegades amb poques persones... Vam treure molta brossa. T'organitzes molt més que no amb tantes, que potser estàs 3 allà mateix en un lloc o... També costa organitzar tanta gent, no? Mira, aquí on hem vingut avui, no? Que jo m'he trobat unes noies que es veu que, bueno, havien recollit una mica perquè jo sabia que aquí hi havia normalment més, sobretot... Colilles de cigarret, n'hi ha moltes sempre aquí, no sé per què. I a tot arreu, a tot riu. A tot arreu, però aquí déu-n'hi-do. I han dit que havien netejat i tal, una mica per aquí, ho hem vist, no? Que estava bastant net, però, bueno, les 2 piles de record que tenim aquí, una per cada una. Bueno, hi ha plàstics, papers... algun tros de vidre, algun tap, algun tros de llauna també. És molt poc, eh? Hi ha bastanta cosa per recollir per aquí. Sabates, per exemple, és del que més es troba. Sempre anem on anem, vull dir, allò quan el primer dissabte de mes allò a lo grande, sempre trobes alguna sabata, alguna plantilla... Això sempre. Rodes de cotxes, igual calces, bicicletes, bidons... Bidons sobretot antics d'aquests del típic de vidre. Vidre a pilons, també. Sí. Moltes ampolles moltes de vidre. Ampolles hi ha unes rovellades a saco. I trossos de vidre també bastant. Pallats. No, anem al tanto, anem a poc, sí. Anem amb guants i, bueno... A veure, la idea sí, és anar seguint i més que res anar conscienciant cada cop més a la gent perquè, doncs mira, si no som només nosaltres que fem aquesta feina... Que no és que nosaltres vulguem netejar i estar netejant, sinó que el que volem és que la gent canviï de manera de fer i de pensar, no?, i que deixi de tirar les coses a terra o... sigui la natura o sigui la ciutat, perquè tot el que pot volar o pot acabar, no?, aquí, a la font, no?
I a l'hivern també, per exemple, és el que hem vist. A l'hivern sí que és dur perquè, per exemple, la tardor que cauen ple de fulles, has d'anar desenterrant per trobar coses. Tot està gelat. Acabes, vull dir, que afarta una mica també, la veritat. Llavors, si no hi hagués aquest problema de la gent o la gent fos una mica més conscient, doncs poder nosaltres tampoc no hauríem d'estar allò cada mes, no? Podríem anar cada 2 mesos o... O podríem arreglar les fonts o podríem fer altres coses que també fan falta fer per la natura, que són molt importants. Però la primera és netejar-la, perquè bueno, creiem que el primer és netejar-la i tenir-la neta. Un missatge per conscienciar la gent una mica? Doncs mira, primer de tot, a veure, tu al jardí de casa teva no embruts, no? Vull dir, si surts a la teva terrasseta a prendre't una coseta o una Fanta o el que sigui, que no ho deixes allà on acabes, agafes i ho portes a dins a la paperera, no? Doncs aquí també, te'n vas a la piscina i serà perquè hi hagi papereres o serà perquè està ple de gent, la gent no deixa les coses allà, no? Doncs en un lloc que pots estar gratis al riu, a la natura, en plena naturalesa, que t'agrada anar allà precisament perquè és lliure i està net, doncs no vinguis tu i ho embrutis. No costa res portar una bossa, com vas al súper, no?, per no pagar les bosses, doncs compres i portes la bossa de casa, doncs el mateix, en el cotxe o la butxaca o el bolso, doncs portes 3 o 4 bosses i si aquell dia et trobes 4 coses, saps, doncs mira, pots fer de comanda de netejar els rius o el que sigui, no?, el que sigui de la natura, perquè això no pot ser. Cada vegada hi havia més brossa i, bueno, sembla que estem veient que n'hi ha una mica menys i estem contents. Què diu la dita? No és més net qui més embrut, sinó qui més neteja, sinó qui menys embrut, no? Ai, pues, que ens estalvim feina, també.